Hola, el meu nom és Jesús Calvo García i us presentaré Esports Col·laboratius, una proposta didàctica d'aprenentatge cooperatiu mitjançant una metodologia puzzle. Aquesta proposta didàctica està pensada per treballar d'una forma col·laborativa, cooperativa i activa diferents esports col·lectius, en aquest cas, l'Ultimate, el Goalball, Tripela i Kimball. Característiques de l'unitat didàctica. En aquesta unitat, cada alumne és una part essencial del puzzle. El puzzle el formarà un grup de 4 alumnes, i cada un d'aquests alumnes s'ha de fer responsable i expert d'un esport. I aquest esport haurà d'explicar-li a la resta de companys. Considero que això afavoreix la relació entre els alumnes i fa que hagin d'investigar i aprendre per si mateixos per poder fer que aprenguin els seus companys. Pel que fa al grup de treball, la contextualització serà un grup de 28 alumnes de quart de l'ESO i es treballarà durant 7 sessions d'una hora. Aquesta proposta didàctica es treballaria dins de la dimensió d'esport al currículum d'educació física de quart de l'ESO, treballant les competències 3 i 4 i els continguts clau d'esports col·lectius, valors i contravalors de la societat aplicats a l'esport i esport i gènere. Pel que fa a la dinàmica de treball, hi ha un primer pas que és previ a la primera sessió. En aquest cas, comunicaria mitjançant l'intranet tota la informació bàsica de la unitat didàctica. Aquest missatge podrien trobar els alumnes què és la metodologia puzzle i com la treballarem. Quins seran els grups base, els grups de treball durant tota la unitat, que estaran formats per 4 alumnes i que els ha escollit prèviament el docent. També explicaríem quins són els esports que treballarem, l'Ultimate, Tripela, Goalball i Kimball. Explicaríem també que cada membre del grup ha d'escollir un esport, un d'aquests 4 esports, i s'ha de fer responsable del seu aprenentatge per convertir-se en un expert i poder comunicar als seus companys tota la informació relativa a aquell esport. I per últim, diríem també que poden buscar informació de forma individual o col·lectiva dels esports que hem dit. Pel que fa a la primera sessió de treball, els alumnes s'agruparan per grups d'experts. Cada grup haurà d'anar a l'estació de l'esport del qual sigui expert. En l'estació trobaran informació i diferents materials que tenen relació amb l'esport a treballar i d'una forma lliure podran començar a treballar d'una forma dinàmica i activa el seu esport. La figura del docent, del professor, és la d'anar estació per estació, observant i veient com estan treballant els seus alumnes. I si no saben crear alguna activitat o no estan realitzant res, dinamitzar-ho perquè ho facin. En quant al treball complementari, un cop finalitzada la sessió, direm a cada grup d'experts que han de realitzar una fitxa en la qual han de dir quin és l'esport que han practicat, quin és el material necessari per poder practicar-ho, quin és l'espai on es pot realitzar, quin és el reglament bàsic per poder jugar a aquell esport, número de jugadors, rols dels participants en atac i en defensa, puntuacions, etc. I 4 activitats d'iniciació molt bàsiques i molt breus d'aquell esport. També direm que un cop entregada al docent i el docent retorna la informació i dona l'okay a aquella fitxa, són responsables de forma individual de fer arribar aquella informació a la resta de companys del grup base. Durant les sessions 2 i 3 treballarem amb el grup base. Dividirem la sessió en 2 parts i a cada una de les parts treballarem un esport. La persona que sigui experta en aquell esport serà l'encarregada d'explicar el reglament bàsic i dinamitzar una activitat o 2 en relació a l'esport. Aquestes activitats seran les que ens van entregar a la sessió anterior mitjançant la fitxa. La figura del docent l'ha d'anar pels diferents grups veient com va la dinàmica i al final de la sessió es realitzarà un petit qüestionari per poder valorar si l'expert ho ha fet correctament i els alumnes, els companys, han assolit el reglament bàsic o les regles i normatives d'aquell esport. Durant les sessions 4 a 7 es treballarà un esport en concret. En aquest cas serà el docent l'encarregat de dinamitzar la sessió, però els experts d'aquell esport l'ajudaran en termes de reglament i possibles dubtes que puguin sorgir per part dels alumnes. Al final de la sessió es farà igualment un feedback general per resoldre els dubtes que puguin quedar sobre aquell esport.